com has vist el partit? Has hagut un partit dues parts, primera part una mica complicada i l'altra més fàcil. Sí, bueno, la veritat és que no és un rival directe, havíem de guanyar, venim d'una mala ratxa i havíem de guanyar tant sí com no. L'han expulsat a un i hem aprofitat el que hem tingut, 3-2, i els 3 punts es queden aquí. És molt estrany que portant quasi 20 punts de diferència us hagi donat tanta feina a la primera part, sí, eh? Sí, és que portem una mala ratxa, ja dic, els dos últims partits hem encaixat 9 gols i venim de moltes lesions i ens falten jugadors i així ens hem d'acostumar a tornar a agafar el ritme i tornar a guanyar els punts. I com has vist el partit? Perquè ha sigut un partit força anivellat, eh? El marcar 0-1, la cosa és complicada. Sí, sí, realment no és un rival directe, ja et dic. No és un rival dels que nosaltres hauríem de tenir complicacions per guanyar un partit. Però se'ns ha complicat, i inclús se'ls ha complicat a ells perquè els han expulsat un jugador. Però, bueno, al final hem tret els 3 punts, que és el que necessitem, i ja està. El canvi teu ha sigut per causa que no trobaves bé o per canvi del preparador? No, bueno, no ho sé, jo tenia una targeta, m'han tret targeta i ens venen dos partits que hem de guanyar també, dos partits complicats, a camp del Quatre Vents, i llavors ve el Sils aquí, que és un rival directe, i jo crec que m'ha canviat per això. O sigui, ha sigut per precaució, eh? Jo crec que sí, perquè tenia targeta.